Hola, molt bona tarda. Terrassa compta amb dos nous esplais, Tu Tries i Farfalla. Dues noves entitats que s'han presentat durant el plenari del Lleure, celebrat aquest dijous. Una reunió que també ha servit per donar a conèixer la nova web del Servei de Joventut i les novetats en les subvencions, que es redueixen en un 10%. De seguida els ampliem aquesta notícia, abans altres titulars d'avui divendres 12 d'abril. L'alcalde s'ha reunit amb els representants de 13 AMPAs dels barris del districte segon. Les associacions reclamen optimitzar els recursos municipals per pal·liar els efectes de la crisi i les retallades en ensenyament. Al restaurant La Trobada ja ha superat la barrera dels 600 menús. Els responsables ho valoren molt positivament, ja que només està obert als migdies i els festius de Setmana Santa no ha funcionat el servei. La llegenda d'Ègara novel·la La Terrassa anterior al segle XI. Joan Rovira i Olga Cabús entrellacen narracions, personatges i llocs que van marcar l'evolució de la ciutat des de la prehistòria fins l'any 1013. Les entitats terrassenques dedicades al sector del lleure han celebrat la reunió plenària aquest dijous. Durant la trobada s'han presentat dos nous esplais, les novetats en la convocatòria de subvencions i altres novetats d'aquest sector. Un sector que, per cert, tot i la crisi, està vivint un bon moment. Aquest dijous s'ha celebrat el plenari de lleure, l'òrgan de participació i diàleg entre les entitats de lleure de la ciutat i l'Ajuntament. Presidida pel regidor de Joventut i Lleure Infantil, Antoni Salvador, la reunió ha comptat amb l'assistència de representants de bona part de les 24 entitats que l'integren. L'acte ha servit perquè dues noves entitats del sector, que han passat a formar part del plenari aquest any, es presentessin a la resta de grups. Es tracta dels esplais Tu Tries i Farfalla. Salvador s'ha felicitat per la situació del lleure educatiu a Terrassa. Malgrat les dificultats actuals, el regidor considera que el sector viu un bon moment amb l'aparició de noves entitats i la consolidació d'altres associacions històriques. També ha destacat el nivell d'articulació i relació aconseguit entre les entitats que han constituït una nova associació per coordinar-se, ATELL. A la trobada s'ha donat a conèixer la nova web del Servei de Joventut, que compta amb un espai de gestió interna adreçat a les entitats perquè treballin en xarxa, amb informació sobre recursos i documentació administrativa. En un altre àmbit, els responsables del plenari han detallat aspectes tècnics sobre les novetats de la convocatòria de subvencions. Degut a la reducció d'un 10% en el pressupost de l'àrea, algunes ajudes es veuran reduïdes i es prioritzaran els programes de perfil més social. Finalment, també s'han explicat els canvis normatius que afectaran el sector del lleure. La llei està en fase d'esborrany i permetria el reconeixement, semblant a una FP, dels programes de formació i capacitació de monitors i responsables de colònies i casals. Les AMPA de les escoles del districte 2 han demanat a l'Ajuntament que posi a la seva disposició el màxim de recursos municipals. Una de les propostes és disposar del transport públic de manera gratuïta per poder fer sortides a parcs i museus fora dels barris. Les associacions de pares i mares dels centres d'ensenyament del districte 2 reclamen optimitzar tots els recursos municipals per minimitzar els efectes de la crisi econòmica i les retallades en ensenyament. Així ho han exposat representants de 13 AMPAs dels barris de les Arenes, Torressana i Montserrat a l'alcalde de Terrassa, en una reunió celebrada aquest dijous al Col·legi Les Arenes. A la reunió també hi ha participat el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, la regidora de Ciutadania, Lluïsa Melgares, i han assistit membres de l'escola Can Montlló. El que volem és que l'Ajuntament ens informi de tots els mitjans que pot posar al nostre abast per ajudar-nos a minorar el mínim possible el tema de la crisi. Una de les propostes que tenim molt clar que pensem fer nosaltres és el tema del transport, el transport públic a la ciutat, el que sigui autobusos i trens en horari lectiu, és a dir, de 9 a 12.30 i de 15 a 16.30, el transport públic que sigui gratuït per alumnes i per professors, perquè puguin fer sortides que siguin fora del barri, perquè en el nostre cas, per exemple, degut al tema econòmic, no hem pogut fer sortides fora del barri. Les AMPA reclamen la gratuïtat del transport públic per poder fer sortides pedagògiques a parcs i museus de la ciutat. Aquests pares i mares dels centres d'ensenyament formen part de la coordinadora d'entitats del Districte 2, una plataforma que agrupa tot tipus d'associacions que uneixen esforços per millorar la situació dels barris. El restaurant La Trobada ja ha servit 600 menús, això amb només 15 dies de funcionament. Un local obert a tothom que ofereix la possibilitat de menjar a canvi de temps.
606 menús és la xifra assolida pel restaurant del Temps La Trobada inaugurat el passat 21 de març. En poc més de 15 dies i tenint en compte que només s'han servit menjars i que els dies festius de Setmana Santa ha estat tancat, s'han fet 365 menús per a clients convencionals i 241 per a clients del Temps. Els responsables creuen que l'arrencada és molt positiva. I és que La Trobada és un restaurant obert a tothom amb una particularitat. De dilluns a divendres entre 1:15 i 4:15 ofereix 70 menús diaris, 35 d'ells per a clients convencionals que paguen el cobert a 6,50 €. 35 comensals més són persones afectades per l'anomenada nova pobresa i venen derivats des de serveis socials i Càritas. Paguen amb tasques de neteja, de col·laboració en la cuina i el menjador. Són els clients del Temps. El projecte l'impulsen l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió, ALEI, una xarxa de 29 entitats i l'Ajuntament. La Colla Castellera Minyons cedeix al local. Aquest servei té un cost d'uns 177.000 euros i va iniciar-se gràcies al finançament de la Fundació La Marató de TV3, que va otorgar-li 95.700 euros, l'aportació del consistori 30.000 euros més i la de Càritas 13.500. Els 37.500 restants provindran dels clients convencionals. La Trobada vol donar noves eines als nous usuaris dels serveis socials. Es tracta de fugir de l'assistencialisme i buscar dinàmiques comunitàries, d'empoderament de les persones i de foment de l'autoestima. Es calcula que anualment s'hi serviran 15.000 menús i es generaran 15.400 hores de voluntariat. Els clients del Temps de La Trobada podran ser usuaris del restaurant durant 3 mesos. També faran tasques a la resta d'entitats de l'EI, segons els seus potencials, i algunes empreses col·laboradores podrien formar algunes persones i després contractar-les. El restaurant també ha donat feina directa a 5 persones. El productor terrassenc Jordi Rediu es presenta per agafar el relleu de Joel Joan com a proper president de l'Acadèmia de Cinema Català. Rediu representa la candidatura d'Acadèmics en Acció, grup que demana més transparència i participació dins l'acadèmia. L'altre aspirant a la presidència és Isona Passola, productora de Pa Negre. El productor terrassenc Jordi Rediu encapçala la candidatura Acadèmics en Acció per presidir l'Acadèmia de Cinema Català. S'enfrontarà a una altra productora, Isona Passola. Un dels dos agafarà el relleu a Joel Joan en les eleccions que se celebraran el proper dimarts 16 d'abril i a les que estan convocats uns 360 professionals del sector. Acadèmics en Acció compta amb un altre terrassenc, el director Antoni Verdaguer, en un grup format per una desena de persones. La seva candidatura aposta pel canvi i per anar més enllà de la feina feta fins ara. Nosaltres ens presentem perquè, doncs, perquè volem que l'acadèmia, que tots els socis de l'acadèmia puguin dir el que volen que sigui l'acadèmia. Volem que hi hagi transparència. Volem que tots ens siguem representats, que fins ara no ens hem sentit. Un dels reptes és donar molta més difusió tant a l'acadèmia com a la feina dels seus membres i superar la vessant lúdica de la cerimònia dels Premis Gaudí. Volem fer una acadèmia de fet. Què vol dir de fet? Vol dir que no sigui una associació com és ara, com pot ser el Club Natació Terrassa o el Club de Nens, que sigui una acadèmia de fet, que sigui part d'una estructura d'estat. Volem que a Catalunya se'ns reconegui com a acadèmics, no perquè és una associació, sinó perquè per la nostra feina, per el nostre treball, s'ha de divulgar l'acadèmia arreu de Catalunya. Segons Rediu, l'acadèmia ha de representar l'essència del cinema català. Que vegin que la feina nostra doncs, és molt important, perquè la feina que fa els cineastes, els productors, els directors, els actors, és una representació del poble de Catalunya. Per tant, això és el millor exponent per exportar com som els catalans, com som la gent que vivim aquí. Això és importantíssim. I això crec que és molt que li falta molta promoció, molta divulgació de la nostra feina ben feta, que no hi és. La candidatura Acadèmics en Acció espera renovar l'acadèmia, aconseguir representar la pluralitat del sector i sumar tots els professionals que encara no en formen part. Fa 3 anys que Can Anglada ofereix un servei per ajudar a trobar feina a persones amb risc d'exclusió social. L'any passat hi van passar pel projecte Entreveïns unes 120 persones, de les quals només un 5% van trobar feina amb contracte laboral. L'any 2010 es va posar en marxa a Can Anglada el projecte Entreveïns. Es tracta d'una xarxa que té per objectiu la inserció laboral de persones amb risc d'exclusió social i ho vol fer des de la proximitat. Per això, una insertora sociolaboral l'atén personalment cada cas a la seu de l'Associació de Veïns de Can Anglada. L'any 2012 aquest servei va atendre 120 persones.
D'aquestes, un 13% va trobar feina, la gran majoria en l'economia submergida. Només un 5% va aconseguir feina amb contracte laboral. Entre veïns dona a les persones amb risc d'exclusió social les eines per poder aconseguir un lloc de treball, però és l'usuari qui ha de buscar les oportunitats. Que la pròpia persona s'empoderi i agafi, bueno, una mica les rendes de su vida, no? Que diem que sigui participatiu. Nosaltres mai donem una assistència, sempre és la gent la que ha de ser partícip del seu propi procés d'inserció, d'inclusió. Nosaltres només oferim l'acompanyament. Aquest projecte atén les consultes els dimecres i els divendres al matí. Properament es podria ampliar també els dilluns, tot i que l'objectiu és oferir el servei tota la setmana. Son muchas las personas que vienen que no son precisamente del Distrito 2 ni de Gananglada, sino que son del resto de la ciudad. Lógicamente lo atendemos exactamente igual, pero ya que hay unas necesidades que ya no solamente son en el distrito ni en Gananglada, que a nivel de ciudad estamos pidiendo que esto se pueda abrir a nivel de ciudad. Entre veïns és un projecte de la Fundació Clariana i funciona també a l'Hospitalet de Llobregat, Rubí, Barcelona i Mont-roig del Camp. La SACOT és un dels centres que imparteix formació per a vigilants de seguretat privada. Cada any hi passen fins a 4 promocions. Aquest dijous la patronal ha entregat els seus diplomes a 15 alumnes que han superat el curs. Han cursat les 180 hores de formació que imparteix la SACOT, necessàries per poder optar a l'examen oficial que convoca la Generalitat per ser vigilant de seguretat privada. Per això, aquests 15 alumnes reben el diploma que ho certifica. El proper dia 18 realitzaran les proves físiques i el 20 la part teòrica. Si aproven, rebran la targeta d'identificació professional i podran exercir aquesta professió. La SACOT és un dels pocs centres acreditats per fer aquest tipus de formació. Cada any hi passen 65 alumnes, 4 promocions. Molts d'ells, sobretot els més joves, arriben a la seguretat privada perquè no s'han convocat places als diferents cossos de seguretat pública en els últims mesos. Volia entrar a les convocatòries dels Mossos d'Esquadra, però quan em vaig treure el carnet ja no hi havia places per als Mossos d'Esquadra. Llavors, el més proper a la seguretat que vaig trobar i en condicions de les meves possibilitats, doncs va ser a seguretat privada. Els agents convidats a l'acte i els responsables de SACOT Formació han destacat en els seus parlaments l'esperit de col·laboració entre seguretat privada i pública per aconseguir un mateix objectiu. He sentit parlar de l'esperit de col·laboració que hi ha sempre entre els cossos de seguretat, ja sigui pública o privada. Per tant, aquesta paraula doncs, és una cosa que ens ha quedat molt clara i que constantment ha d'estar present en el vostre dia a dia professional. El fi comú és el mateix, que és la seguretat en sentit ampli, la societat en sentit ampli i tenim objectius i projectes comuns, per tant, estem al mateix vaixell. De fet, actualment exerceixen 17.000 Mossos i 14.000 vigilants privats a tot Catalunya. Les persones que treballen a les llars han de cotitzar a la Seguretat Social des de l'1 de gener del 2012. Donar-les d'alta depèn de la persona que les contracta, però des del passat 1 d'abril la gestió la pot fer directament la treballadora. Totes aquestes novetats van protagonitzar la xerrada d'aquest dijous a la tarda Nova regulació de les persones treballadores de la llar i darreres modificacions. Cristina Faciabent, responsable de Polítiques d'Ocupació i Seguretat Social de Comissions Obreres de Catalunya, les va explicar al casal de Can Aurell. El regidor d'Ocupació, José Manuel Jiménez, la va acompanyar a la taula. Comissions Obreres, la d'Ocupació i Seguretat Social, de la xerrada que el qual que està generant aquestes inquietudes i que una charrada similar a detectaron porque surgieron muchas inquietudes. Comencem els esports amb el Terrassa. L'equip de Miqui Carrillo no es pot relaxar i ha d'intentar guanyar els 7 partits que li queden si vol entrar en les places de play-off. Aquest diumenge els agarens no ho tindran fàcil al camp de la Muntanyesa. El Terrassa afronta la recta final de la temporada sense marge d'error. No es pot permetre el luxe de deixar-se punts en les últimes 7 jornades si vol atrapar el Manlleu, que ocupa l'última plaça de play-off. Tots dos equips estan separats per només 4 punts. Contra el Balaguer, els de Miqui Carrillo no van fer un bon partit, però van retrobar-se amb la victòria. I el segon triomf consecutiu ha d'arribar aquest diumenge al camp de la Muntanyesa. El municipal de Nou Barris no és un escenari gens còmode pels agarencs, que en les seves dues úniques visites han sumat una derrota i un empat.
A més, serà un partit especial per Carrillo, que ha passat 9 anys a la banqueta de la Montañesa, i també per a Raúl Barriendos i Joan Roig, que aquesta temporada van arribar al Terrassa procedent del club barceloní. Els sentiments, però, han de quedar al marge. Els 3 punts, però, també són importants per la Montañesa, que encara no té garantida la permanència. Els de Nou Barris ocupen la 15a posició amb 33 punts, a 7 dels llocs de descens. En les últimes 6 jornades no coneixen la derrota, amb un balanç d'un triomf i 5 empats, l'última casa contra la Gramenet. Manolo González, però, té baixes importants per rebre els agarencs. No podrà comptar amb el defensa Borges ni amb els migcampistes Héctor i Dani Sánchez, tots 3 sancionats. En el Terrassa, les absències seran les de Vinuesa i Javi González, lesionats. Luis Pablo Querol serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel nou 5.2 ràdio. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei, amb tot decidit pel que fa als equips que baixen i els que disputaran el títol, en aquesta última jornada de la fase regular s'ha de dictaminar l'ordre dels play-offs, que començaran la setmana vinent. L'Atlètic Quart juga a Canàries i és l'únic equip que sap que tindrà el factor camp en contra, ja que com a màxim pot acabar tercer. Això passaria si els de Roger Pallarols guanyen i el Club Egara perd a casa en el derbi amb el Club Deportiu Terrassa. Els de Ramon Rius, però, tenen una bona oportunitat d'acabar segons i fer-se amb el factor camp al seu favor si derroten el conjunt de les Pedritxes i el Club de Campo cau a Galícia. El Polo també podria perdre la primera posició, tot i que els barcelonins no haurien de tenir problemes per guanyar a Santander. Per no especular amb els resultats, la Federació Espanyola ha decidit unificar aquesta última jornada, que començarà a 1:45 del migdia. L'atleta terrassenc Jaume Leiva convida a tot aquell que vulgui introduir-se en el món de l'atletisme a participar en el seu club I Run with Leiva. Una de les activitats que Leiva ofereix és córrer pel Vall Paradís els divendres al matí, però a més dels entrenaments personals i setmanals, els aficionats reben assessorament i descomptes en productes esportius. Fora de la competició, Jaume Leiva transmet els seus coneixements a qui es vulgui iniciar en el món del running. És un dels objectius del seu club, I Run with Leiva. Els divendres al matí l'atleta agarenc surt a córrer només amb dones, activitat que s'ha batejat com a woman running. La trobada, però, també està oberta a aquells homes que per horari puguin combinar-s'ho. La cita és al Parc de Vallparadís, un escenari immillorable i habitual entre els corredors populars de Terrassa. Els motius d'aquestes atletes per apuntar-se al club d'en Jaume són diversos. Bueno, bàsicament fer una mica d'esport, no? Posar-me una mica en forma. He provat d'anar a córrer sola, però quan et canses pares, quan vas més lenta, o un dia pues, et costa més aixecar-te, no hi vas, i en canvi si saps que has quedat i que fas com un entrenament i tal, doncs t'esforces per aixecar-te i per anar-hi. En Jaume és un referent dins de l'atletisme, no? Llavors, bueno, pues, tenir entrenaments té més qualitat i poder millorar pues, la meva marca personal dins de que sóc un amateur, no? Que no sóc professional, pues, millorar tot el que pugui, no? I disfrutar d'entrenaments amb més gent. Sí, són diversos factors, no? El primer, esport-salut, cada vegada la gent vol cuidar-se més i veu en el running una possibilitat molt econòmica, molt fàcil i sobretot molt dinàmica i divertida, no? Perquè es formen grups, també hi ha aquest esperit competitiu entre noies, de, bueno, jo ara m'apunto a curses emblemàtiques com la dels bombers, com la cursa de Mercè, i això els agrada, millorar sobretot personalment, millorar el seu rendiment, millorar el seu físic, també l'estètica, es volen cuidar i és el que diem, el córrer és de les activitats més completes per tot això. A més d'aquest entrenament setmanal, ser membre d'aquest club també permet a l'aficionat al running rebre assessorament, obtenir descomptes en productes esportius i participar en d'altres activitats. La més propera és la d'aquest dissabte, el Dia del Running, que se celebrarà a la platja de la Mar Vella de Barcelona a partir de les 10 del matí. Hi ha prevista la participació d'una 60a d'aficionats a l'atletisme. La història dels agarencs abans del segle X a través de narracions que combinen la ficció i la realitat. És La llegenda d'Agara, un llibre escrit per Joan Rovira i Olga Cabús que s'ha presentat aquest dijous a la tarda al Diari de Terrassa. La ficció i la realitat literària es barregen en la novel·la La llegenda d'Ègara dels escriptors Joan Rovira i Olga Cabús, que aquest dijous s'ha presentat a Diari Terrassa. Es tracta d'un relat que es desenvolupa en l'actual territori terrassenc i que abarca des de l'època prehistòrica fins l'any 1013.
En el llibre s'entrellacen narracions, personatges i llocs que van marcar l'evolució de la ciutat al llarg d'aquests segles i on la muntanya de Sant Llorenç i l'Istme de Sant Pere hi tenen un especial protagonisme. És la història dels agarencs i les agarenques d'abans de l'any 1000, d'un temps en el qual no existia encara el que avui coneixem com Catalunya o Espanya o Terrassa, tampoc. Aquesta és, sobretot, la novel·la d'Ègara. Terrassa té una altra història, des de l'any 1000 fins als nostres dies. Però hem volgut ser força respectuosos amb la història de veritat, tot i que alguna entremaliadura també l'hem fet. Ens hem imaginat moltes coses, molts espais, molts noms, personatges, però ho hem fet sempre de forma molt versemblant. Hi ha molts nous llibres aquest any de diferents gèneres que expressen doncs, precisament aquesta vitalitat literària i cultural de Terrassa, justament a l'entorn d'aquesta gran festa anual del llibre i també de celebració de la identitat nacional del nostre poble, de Catalunya i del nostre país. Els autors han volgut recrear una ficció literària amb situacions i personatges inventats, però respectuosos amb la realitat històrica de cada època. Per això han comptat amb el suport d'historiadors i especialistes locals. El llibre de l'editorial Nova Graf Edició compta amb dibuixos, fotos i mapes a tot color. Demà dissabte, el Teatre Principal de Terrassa acollirà l'obra El Nom, un muntatge protagonitzat per Joel Joan, Lluís Villanueva i Sandra Monclús. Una comèdia que ha tingut molt èxit a França i que es va estrenar l'any passat al Teatre Goya Codorniu de Barcelona. Després d'arrasar a França amb més de 3 milions d'espectadors, la comèdia El Nom arriba a Terrassa en una versió de Jordi Galceran dirigida i interpretada per Joel Joan. Concretament es podrà veure al Teatre Principal de la mà del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. L'obra explica que en Vicenç és a punt de ser pare per primera vegada als 40 anys. En un sopar amb familiars i amics, sobtadament li pregunten si ja ha escollit el nom pel nen. La resposta desencadenarà una batalla plena d'humor punyent. El Nom, diuen els experts, és una peça magistralment escrita, plena de diàlegs i gags frescos i àcids, amb un humor prou intel·ligent i lúcid per no amagar del tot el cert regust amarg que deixa expressar en veu alta veritats que no volen ser escoltades. A banda de Joan, el repartiment es completa amb Lluís Villanueva, Xavi Mira, Sandra Monclús i Mireia Piferrer. Ha estat qualificada com la comèdia de la temporada i es podrà veure sobre l'escenari del Principal el dissabte en doble funció, a les 6 de la tarda i a les 9 del vespre. L'entrada costa 25 euros i mig. El grup murcià M-Clan actuarà també demà dissabte a la Sala Factoria d'Arts de Terrassa. El conjunt presentarà el seu últim treball, Arenas Movedizas, un disc de rock amb tocs de hard rock dels 70 que continua en la línia dels anteriors àlbums del grup. El grup murcià M-Clan actua aquest dissabte al vespre a Terrassa a la Sala Factoria d'Arts del carrer de la Rasa. L'actuació d'M-Clan a la nostra ciutat s'emmarca en la gira que el conjunt està realitzant arreu d'Espanya amb la presentació del seu nou disc Arenas Movedizas. Es tracta d'un treball de pur rock amb tints de hard rock de la dècada dels 70, segons defineixen els integrants de la banda, el cantant Carlos Tarque i el guitarrista Ricardo Ruy Pérez. Arenas Movedizas continua en la línia dels anteriors treballs de M-Clan, com ara Memòries d'un espantapàjaros i Para no ver el final. Carlos Tarque torna a Terrassa, una ciutat que qualifica de talismà pels inicis del grup. La verdad es que es uno de los primeros sitios donde empezamos a, bueno, ya desde el año 94, nosotros cumplimos 20 años ahora en el 2013, y como banda, evidentemente, yo tengo 25, pero la verdad es que, bueno, pues uno de los primeros sitios donde empezamos a salir de Murcia, que era nuestra ciudad, fue Terrassa y alrededor de Barcelona, pero sobre todo Terrassa, y ya desde el Terrassa Rock Club, ¿no? Antes de ser Factoria del Sarts y tal, y todo lo que se ha convertido en Factoria ahora. La Sala Factoria d'Arts obrirà les portes aquest dissabte a les 10 de la nit per a tots aquells seguidors que vulguin assistir al concert de M-Clan. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat, a les xarxes socials i també a la ràdio municipal, a partir de les 8 aquí a Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.